Bé, bon dia. Animam-vos a tots i a totes a participar avui i tots els dies en les concentracions i manifestacions i accions de protesta que hi haurà davant de bon nombre d'ajuntaments del nostre país pel tema dels cítrics. Recordeu-vos, no obstant, qui és el responsable del que està passant. Recordeu-vos que va ser el Partit Popular qui va votar a favor en Europa del Tractat de Sud-àfrica. El Partit Socialista se va abstindre i recordeu-vos com així en el Senat, precisament, quan se va tenir que ratificar aquest tractat, va ser el Partit Popular, el Partit Socialista i Ciudadanos qui el van ratificar. Es van poc més que insultar en aquest ple en el qual va ser els únics que van demanar la no ratificació i constantment hem estat únicament compromís que hem estat exigint la no aplicació d'aquest tractat o l'aplicació de la clàusula de salvaguarda. És a dir, tenim un mecanisme europeu en el qual si un tractat entre països està incomplint-se per part d'un dels països afectats, que en aquest cas Sud-àfrica està incomplint els acords, aplicar automàticament aquesta clàusula que el deixa sense cap tipus de vigència. Per tant, recordeu-vos que en aquest cas la conselleria no és la responsable ha sigut el govern de Madrid i el responsable ha sigut el Partit Popular i el Partit Socialista. Per tant, encara així, pense que ara és el moment de rectificar, sabent clar que ha sigut responsable i de buscar una mesura. Tenim que eixir al carrer i sobretot tenim que exigir-li al Ministeri que la tindria, així en el Senat se li va dir, que demana a Europa aplicar la clàusula de salvaguarda per a modificar aquest acord. Faran el que voldran, però la nostra obligació és eixir al carrer i reivindicar. I no pararem fins a que hi hagi un tracte just amb els cítrics valencians. Ànims i anem a aconseguir-ho.